Molt bé, doncs ara anem a parlar de teatre i de festival. I de festival i bueno, i el bo es fa esperar perquè pobreta l'han fet esperar perquè bueno, és el directe, ja l'he avisada, és el directe i passa el que passa. Vale, vols dir que anem una mica retrocedets. Anem així, però ja, amb el cuet al cul. Ja se la veu tan bona noia, perquè per telèfon ja se la veu bona noia, i ja dic, bueno, tindrà paciència. És la Carla Jorba. Ho dic bé, Carla? Sí, molt bé ho dius. Molt bé. Hola, Carla, bona nit. Hola, bona nit, bona noche. Mira si ha de ser bona noia, que és amiga de la Taix. Home, doncs així sí, ja està tot dit. Ja està tot dit. Carla, com estàs? Com va tot? Bé, coita aquí, esperant-vos, però ja m'ha anat bé perquè també he sortit a buscar el Pau, o sigui que ja ha anat bé l'espera. Veus? Tot, veus? I nosaltres també ens ho imaginàvem, segur que li va bé l'espera. Carla... Ja està bé, digues. A veure, si ho dic bé, perquè vaig una mica... És el primer festival que feu? Sí, sí. De moment ja aquesta l'hem encertat. Primera pregunta encertada. 10 punts. Aneu bé. És com allò dels barcos. Ara ja, a veure si faig... Ara anem afinant, a veure si afinem. A veure, la segona es diu escletxa, no? Sí, escletxa, no fletxa, No, escletxa. Veus? Segona, vinga. I un dino ja. I és un festival de microteatre? No. A l'inici la idea era aquesta, però hem anat ampliant a diferents llenguatges artístics. Hem obert altres disciplines també. Heu obert el camp, diguéssim. Va. Doncs vinga, va. O sigui, ja en el primer festival ja aneu a saco, Ja no només microteatre, sinó que obriu tot un ventall. Totalment, sí. De fet, Carla, tinc entès com... Bueno, m'ho explicaràs, no? Però com si fos una cosa que voleu relacionar l'entorn, la natura, amb les disciplines artístiques. Sí. És més o menys això? Més que relacionar és portar aquestes disciplines, propostes artístiques, a l'entorn de la natura. O sigui que l'espai escènic, la naturalesa, és l'escenari. És l'escenari. Portar l'art a la natura, sí. Molt bé. Que, per cert, hem començat i no hem dit encara on és aquest festival. Espera't, que aquesta era la pregunta per esforçar el banc. Ja la sabeu, ja, també la resposta. Aquesta és sembla això, un concurs. És en el Bruc? Molt bé! Home, ja està, ja es donaran el títol de locutors, nen. Exacte. Periodistes. No, veig que esteu informats. Sí, informadíssims. Aquí som un programa que no el comencem si no estem ben informats de tot el que anem a fer. Periodisme d'investigació. I tant. Escolta, per cert, aprofito, hi heu d'anar a veure-lo, heu d'anar al festival perquè s'hi ha d'anar, però també heu d'anar al Bruc perquè també és però hi heu d'anar al Bruc perquè s'ha d'anar i a més el Bruc, si el volen fer-lo al mig de la natura, el que envolta el Bruc és preciós. La natura és que tenim allà, estarem als peus de Montserrat, la gran muntanya de Montserrat, que tots coneixem, i que és familiar per tots. I escolta, Carla... I l'entorn és preciós. Clar, que a part el Bruc és molt especial també. Home, sí. Perquè a l'entorn hi ha molts camps d'oliveres, d'ametllers, hi ha molts contrastos, podríem dir. Però és molt agosarat el que feu perquè esteu intentant que la gent, quan parli del Bruc, no només se'n recordi del timbaler, sinó del soroll, sinó que també pugui dir que el festival. Escolta, com va sortir la idea? Com es va començar a coure això? Doncs sí, va ser que amb una amiga passejàvem pel bosc, tot va començar amb una noia d'allà a Can Serrat. Clar, és que la idea neix dels amics, una associació. Hi ha una associació que es diu Amics de Can Serrat. Que Can Serrat és una residència, no sé si ho sabeu. No. Una cosa que no sabeu, ja està bé. Can Serrat és una residència d'artistes internacional on venen residents de tot el món a fer una estada allà, ja siguin sobretot escriptors, escultors, i això és una residència d'artistes. Aquí al Bruc mateix, això? Sí. És curiós, en un poble tan petit que hi hagi una residència així. Sí. I llavors uns quants vam muntar una associació dels amics de Can Serrat. I amb una gent que amb ganes de fer coses, que passin propostes, idees, i aquesta és una d'elles que ens feia molta il·lusió portar-la a terme, i ens vam unir amb la Thais Forn, i vam organitzar aquest projecte d'escletxa.
Doncs va néixer la idea de portar teatre, com que les dues som actrius, doncs portar el teatre al bosc, a la natura, però llavors, com que és una escletxa, es va anar obrint i s'ha obert a altres propostes. I ja s'ha fet un forat molt gran. Ja ha fet, de l'escletxa ha passat un forat gran, diguéssim. El forat és més gran, sí. O sigui, això vol dir que... Es va obrint, ja està bé. Bueno, sí. O sigui que haureu... Si aquest festival triomfa, hi haurà ganes de fer-lo i haureu de canviar el nom. Ja d'escletxa haurà de passar... Esborany. Esborany. No està malament, Com pot evolucionar, ja ho anirem veient. Clar, el segon any, esborany. El tercer, el set. Quan fan un set, però llavors es tapa. No. Però una escletxa també pot ser profunda. També. No cal obrir-ho a l'ample, sinó... Ara, a lo fons. A lo fons de la qüestió. Ens has fotut. La idea és mantenir el nom, que ens agrada. El nom és maco. Com una obertura d'un lloc, un espai on poden passar coses, com el bosc, la natura, coses que no t'esperes, com és veure una peça de teatre o veure com hi ha un pintor que pinta en directe, o performance, i per això el nom va relacionat amb aquesta idea. I això és aquest cap de setmana? Això sí, ja és aquest diumenge, ja ho tenim aquí, diumenge 25 de novembre. O sigui, això et passarà tot en un dia. Com? Que et passarà en un dia, tot en un dia. Sí, comença a les 12, hem escollit a les 12 del migdia, que és una hora així, que ja no fa tanta fresca. A les 12 del migdia, a l'hora del vermut, començarem l'inici del passeig, perquè escletxa és això, és un passeig artístic pel bosc, per la natura, diferents espais, un camp d'oliveres, amb racons, sobretot, i aniràs trobant diferents propostes artístiques. Doncs mira, vols que et digui una cosa? Sí. Ara que m'ho estàs explicant, hi ha un poble aquí al Maresme que es diu... espera't, que sempre em confon. Teià. Que fa un festival que se'n diu la Festa dels Racons. Sí. Sí, i precisament fan això. Una idea semblant. Una idea molt semblant. Fan grups de gent i els porten, els passegen pel poble, diferents indrets del poble, pot ser un balcó d'una casa, pot ser l'hort d'un senyor d'allà de Tiana. De Teià o Tiana, digues Teià o Tiana perquè estic igual que tu. Estem igual, no? No, jo crec que és Teià. Però què fan? Sí, fan teatre, fan teatre, dansa, cançó, músics, una mica de tot, poemes... També variat. Sí, i ara al dir-me això m'has fet pensar en aquest festival també, que també va ser una cosa... El que passa que vosaltres ho feu al bosc, no? Sí, nosaltres hem centrat a la natura, que és això, no? Sortir de tot aquest accés que tenim de soroll i de tecnologia, és anar cap a la natura i desconnectar de tot això, però connectem amb aquestes peces que se'ns proposen i que ens faran pensar sobre un tema, que aquest any hem escollit el tema de la família, les relacions familiars. Cada any l'idea és que cada any anem canviant de tema. És a dir, que el tema, els espectacles que es veuran tenen relació sobre aquest tema. Sí, el fil conductor de tot, de les peces, que són totes micropeces de petit format, la idea va ser convidar artistes que tots estiguessin al voltant de la muntanya de Montserrat. Sí. O sigui, hi haurà artistes d'Esparreguera, si vols després els anomenem. I tant. Mira, ja començo ara. Sí, perquè ens hem estat... Oi, que sí, també faig jo? I tant, digues. Doncs veus, tenim 5 accions. Una serà del Carles Estrada, que és un pintor, del Bruc mateix, també. També tenim artistes del Bruc. I ell farà un treball conjuntament amb un noi que és el Juan Jurado, que és un compositor. Llavors, entre ells, els dos, faran una simbiosi entre pintura i so. Serà algo bastant així sorprenent perquè es trobaran per primera vegada, no hauran assajat. O sigui que serà allò arribar i moldre. Sí, serà algo així per veure. Un ha d'anar seguint l'altre. Sí, s'hauran d'escoltar molt bé. Sí, estarà molt bé aquesta idea, també aquesta pintura i so. Llavors tenim la Maria Sanfores, que és una artista multidisciplinar d'Igualada, igualadina, i ella ens ha preparat una performance. Val? Llavors tenim la Zoe Balaix, que ella també és d'Igualada i col·labora amb dues noies, la Mònica Ubach i la Bego Ricard, i elles ens han preparat jo no coneixia, però ho he descobert a través d'ella, una proposta que es diu Site Specific,
que us sona? No. Gens. Som del segle XX, nosaltres. Sí. Esteu encara callat del segle XX. Sí, nosaltres encara estem amb el Shakespeare. Mira, parlant de bosc, estem a les cavernes. Doncs seria molt bé que vinguéssiu així. Per això. Per saber el que és. Això site específic és curiós, perquè només existirà allà, aquell espai específic, és una peça creada només per allà, aquell espai que es crea per aquell espai i s'acaba allà. Ha escollit. Molt bé. O sigui que és allò una peça única. O el veus allà o no el veuràs mai més. Sí, o sigui que és una bona oportunitat per dir alguna que mai més es veurà enlloc. Pot estar molt bé. Perfecte. Llavors tenim el Jordi, el Garra, que és un artista autodidacta d'Esparreguera, també està a prop. Tot és al prop de l'Inés. Sí, no, és que anava a dir... Artistes locals. A més és quilòmetre zero, tot això. Sí, volem fer-ho així. No, està molt bé també, perquè coi, a vegades vas a buscar coses a fora quan ells mateix també... O desconeixes que tens coses a prop. O al revés, ells ho coneixen i ho fan conèixer la gent d'allà, però que desconeixen que hi ha gent en qualitats artístiques. Però, escolta, perdona, ara tallo un moment, Carla. A veure, esclar, això es fa, per dir-ho així, al mig del bosc, però hi poseu, o sigui, adapteu coses allà on teniu o es fan amb la geografia que hi ha, vull dir que es fa teatre però es posa una tarima o no? En aquest cas ni tarimes ni atrezzos, simplement és l'escenografia, l'escena és la natura, ja sigui, ja et dic, hi ha una peça que és un camp d'oliveres, una altra que és al mig d'un camí, una altra que és un bosc de pins, de diferents racons. Clar, el que passa és, Carla, jo no puc evitar pensar, per exemple, si tu... Què penses? Gràcies per dir-me què penso. Si tu tens una obra de microteatre en què està ambientat en un espai concret, ja la tens feta, ho dic perquè és molt interessant, has de fer veure a la gent un espai que no veu, no? Perquè la informació en tenen, no? Perquè veuran arbres, veuran herbes i tal, i tu li estàs fent entendre que està al mig d'una oficina. Clar, però és que aquesta peça, justament, perquè clar, totes estan molt, com dir-ho, molt integrades a la natura, quasi totes, perquè el que gira l'entorn, per exemple, una noia gira l'entorn d'ecoart, o sigui, treballa sobretot en això, i els altres, ja et dic, el pintor s'inspirarà en el paisatge, val? El tema que hem dit, la família, el so que li transmetrà el company, el músic, saps? Sí. Però tot, sí, està centrat, la base és l'escenari, és a la natura, sí. No. Excepte, ja et dic, la nostra peça de teatre, les úniques que fem una escena teatral som la Thais Buforn i jo. I que la nostra peça és que està tan ben trobada perquè és molt adequada a la temàtica de família i natura, justament. Perfecte. És la història de dues germanes, un tema que a tots ens ha tocat, que una vol conservar l'herència familiar, la casa familiar, i l'altra se'n vol desfer, se'n vol desentendre. I aquí ja tenim conflicte. Molt interessant. No, em sembla molt bona aquesta iniciativa. Què espereu, per cert? Vull dir, espereu gent, però vull dir, què voleu que es quedi la gent quan vingui? Sobretot oferir això, una activitat artística que estigui implicada al territori, que coneguin això, col·lectius artístics, artistes que no coneixien, i això donar una visibilitat, doncs que poden passar coses en un lloc que originalment tu vas al bosc a buscar bolets, o vas al bosc a fer esport, passejar, però no a buscar un pensament o una idea, una reflexió, doncs mira, és una oportunitat. Molt bé. I demostrar que les disciplines artístiques es poden fer a qualsevol lloc, vull dir, és ben bé una cosa anticrisis. Escolta, com ho heu fet tot això? Vull dir, ho heu fet amb ajuda... Hi ha algú darrere, diguéssim? És a dir, econòmicament hi ha algú... Econòmicament vam tenir la sort de rebre una subvenció de l'Ajuntament del Bruc. Molt bé, perfecte. A través de l'associació vam presentar el projecte i sí, tenim una subvenció i llavors ha sigut ja l'empenta per tirar endavant.
Molt bé. Fantàstic, escolta. Bueno, Carla, jo... No, molt bé. Què? Fa ganes de venir, oi? Sí. Hi ha una cosa que no he dit que també és molt important. A veure. Digues. Que quan acabes de fer el passeig, que durarà començar a les 12, hem dit, i vas sumant les peces, el passeig, a caminar, arribes perquè l'inici és a Can Serrat, que és una masia, com deia la masia d'artistes, fas un vol, que és un cercle, i acabes a Can Serrat, també. I allà, al final del passeig, aquesta passejada, oferirem una paella vegetariana molt bona. Oh, carai! Dius? Clar, i això està molt bé. Home, sí està bé. Rematar-ho així amb una bona paella. I si és vegetariana, hi ha la mà de la Thais aquí. Veritat, sí senyor. Ella va dir que sigui vegetariana. Home, sobretot perquè agrada molta gent. No, si una paella està ben feta, és igual el que li posis, Tot s'ha de dir. O sigui, el problema no serà vegetarians o no vegetarians, és si està ben feta. Si està bé, si és bona, te la fots igual. Si els ingredients són bons, home, sí. Escolta'm, perdona, dius que comença a les 12? Sí. Feu grups o comencem a les 12, s'agafa la gent que hi hagi i comencen a fer aquest recorregut i ja s'ha acabat el recorregut i ja s'ha acabat tot, o fareu diversos passes, per entendre'ns? Si és un grupet petit, ens trobem un grup petit, farem el grup, doncs, per exemple, de 15, màxim hem dit 20 persones. Llavors farem grups. Primer grup d'unes 15-20 persones, si hi ha molta més gent, que esperem que sí, doncs al cap de 10-15 minuts, que és el que duren les peces, doncs un altre grup. Llavors hi hauria més passes, si hi ha bastanta gent, més passes. Perfecte. Però l'idea és grup petit, sí, perquè sigui una cosa més íntima, propera. Per això portem al bosc també, perquè així et trobes més amb els altres, no? També. Aquesta idea també de caminar junts i anar trobant aquestes peces. I també, igual veus el bosc amb uns altres ulls també, quan fas això, no? Com que ja hi ha intervencions al mig del bosc, el veus d'una altra manera, poder, l'espai. Segurament que sí, clar. Igual també t'entren més ganes de dir, ostres, doncs val la pena sortir al bosc. Saps? Sí, perquè... No, i potser inclús gent tant del Bruc com de propera, igual coneix o reconeix llocs que no hi havia passat o que feia temps que no hi passava també. Vull dir que és com un doble... Sí, també donar a conèixer racons. Tens moltes coses a guanyar, sí. I tant, sí. I tenir la muntanya de Montserrat, que està allà. Clar, que ja té un pes important. La nostra, ho sento, ja sé que us la sentiu molt vostra, però és la muntanya de Montserrat, és la nostra. És la de tots, És la de tots. De tots, i tant. Escolta, doncs, Carla, mira, jo soc sincer, i més, que vols que guardem una entrada? Mira, en ganes de veure't, perquè així coneixeré, i en ganes de veure la Thais, que fa molts anys que ens coneixem. A mi, jo personalment... De què us coneixeu? Doncs de l'ofici. De l'ofici. Noia, de l'ofici. Això està bé. Això, de l'ofici. Aquí també som de l'ofici. Aquí també som de l'ofici. Per cert, dona-li records. Jo, malauradament, degut a... Donem-li records des d'aquí. Sí, ja li dono, i tant. Però quan la vegis també... Quan la vegis li dones tu personalment, de part dels notxes. Jo malauradament no podré venir perquè precisament per culpa de l'ofici no podré ser. Ahí estamos. Ostres. Però us encoratjo molt perquè sabem el que és fer festivals, sabem l'esforç, la il·lusió, el patiment, a vegades inclús les tensions que comporta, per tant, ostres, la idea la trobo més que bona, i llarga vida a l'escletxa i que no canvi de nom, per molta broma que fem. No, perquè l'escletxa està molt bé. Moltes gràcies, Que us vagi molt i molt bé. S'agraeix perquè sí que hi ha els nervis i tot això que deies i que esperem que això, que tingui molts anys, que duri molts anys. I tant. Moltes felicitats. Les ganes hi són, o sigui que endavant. Doncs Carla, tant de bo, la gent es diu ens veiem en els bars, nosaltres tant de bo ens veiem en els teatres. Carla. Tant de bo, doncs ja ho espero. Val? Vinga. Moltes gràcies, A tu per posar-te el telèfon. Vinga, bona nit. Adéu, bona nit. Bona nit. Us esperem.